La pregunta següent és sobre la introducció de millores en la situació dels treballadors del sector públic. La formula l'il·lustre senyor Sergi Sabrià, del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Moltes gràcies, presidenta. Benvolguda vicepresidenta. A principi de març, la Generalitat anunciava, malauradament i per segon any consecutiu, una sèrie de mesures vinculades a la funció pública, entre les quals la més significativa era la retallada d'una paga als treballadors de la Generalitat. Una situació injusta, però malauradament obligada per la situació d'ofec a la que estan sotmeses les finances catalanes per part de l'estat espanyol. Una situació que, cal recordar-ho, simplement posava el comptador a zero. En aquells moments permetia no passar d'una possible retallada de 4.800 milions a 5.500 o avui de 3.800 a 4.500 milions, situacions totes elles absolutament inassumibles i injustes que comportarien el tancament dels nostres hospitals, de les nostres universitats o la desaparició del cos de Mossos d'Esquadra i el cos de bombers i, malgrat això, encara no quadraríem els comptes. Pel que fa a la retirada estricta de la paga, el que significa, i si no és així exactament, corregeixi'm, consellera, una despesa de 420 milions d'euros aproximadament. I en aquest punt és important recordar que 420 milions representen un 2,5% del nostre dèficit fiscal. I saben què representen aquests 420 milions? Doncs entre 8 i 9 dies d'espoli fiscal per part de l'estat espanyol. I això és important recordar-ho. En paral·lel a aquesta malaurada decisió, però, s'anunciaven una sèrie de mesures que pretenien enfortir els serveis públics i minimitzar les conseqüències d'aquests ajustaments, deixant molt clar que es tractava de mesures transitòries, aprovant mesures redistributives o cercant mesures de flexibilització que milloressin les condicions laborals dels treballadors i la conciliació familiar. La pregunta, doncs, va en aquest sentit. Em pot confirmar la proposta de deixar fora de la retallada tots els treballadors públics que tinguin un sou per sota de 2 vegades el salari mínim interprofessional? Es traslladarà a la mesa de negociació amb els sindicats? Em pot confirmar, doncs, que hi ha la voluntat que els 5.000 sous més baixos de la Generalitat quedin exclosos de la pèrdua d'una paga?